6 mesos. Aquest és el temps que ha transcorregut d'ençà de l'últim cop que ens vam veure. 6 mesos que se'ns han fet llargs, molt llargs, però que ens han servit per replegar forces i preparar temes nous. Encetem nova temporada i ho fem des d'una nova localització, des d'un nou plató, el nostre. Deixem enrere el món universitari per volar sols, però amb la mateixa il·lusió i amb les mateixes ganes de sempre. Avui ens preguntem, quin paper juguen les joguines sexuals en el nostre dia a dia? Són simplement un complement o realment ens ajuden a connectar amb les nostres parelles sexuals? Us donem la benvinguda a la segona temporada del Cardemcat. Avui, en col·laboració amb Plátano Melón i juntament amb la presència d'una sexòloga, cardem amb joguines sexuals, segona part. Comencem. I ara sóc addicte al clímax, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots follant. I és que ara depèn del clímax, estic viciat de tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja. Nosaltres, Cardemcat. Ja, no? Laura, estimada, què tal? Molt bé. Com has estat aquests 6 mesos? De vacances la meitat. És veritat. No, molt bé, molt bé. Descansant perquè ens ho mereixíem. Una perquè hem tingut molta feina. Déu-n'hi-do. I crec que ens ha anat bé perquè hem agafat forces per agafar la segona temporada amb moltes ganes. Exacte, no? sí. I a veure si podem tractar els temes que no havíem tractat a la primera. Perquè ens i ho vam fem deixar temes pendents i crec que es mereixen algun capítol que altre. I tant. Ja anirem veient. Sí. Anem per parts, aviam. Per començar, la nova intro del meu estimat Triquei. Triquei, t'estimo, gràcies. Vam parlar amb el seu equip i el seu equip ens va traslladar que li semblava una molt bona idea. Així que gràcies al Triquei i aquesta cançó de Clímax. I d'altra banda, aquí falta algú. Sí. On és la Xènia? No hi és. No hi és. No hi és, però esperem que pugui venir aviat. Home, i tant. És fora, és estudiant. A Alemanya, exactament, d'Erasmus, d'Orgasmus, com vam dir a l'últim capítol. O sigui que li vagi molt bé i esperem que torni el més aviat possible. I que ens expliqui aquests orgasmes quan torni, no? Exacte, sí. No? Sí. Aviam, què? Com comencem? Pel principi. Com sempre. Sí, va, farem una mica de... Com sempre, per no perdre el costum. Sí. Un llistat de verbs i expressions. Aquest cop, com que el tema del capítol són joguines sexuals, doncs seran verbs i expressions que fan referència a l'acte de la masturbació. I aquest cop, el terme del capítol ens el porten els nostres amics de Crea Hogar. Per tant, comencem. Primer, bressolar-se. Fossar-se-la. Tocar-se la campana. Ai, aquesta és molt nostrada, aquesta. Manejar l'allioli. Sí, aquesta m'agrada, Ara cada cop que fem allioli, ja sabràs. Fer-se un homenatge. Fer el repicó. Fer volar l'estel, que aquesta és la típica que a tu t'encanta, segur. No sé, ets molt fer volar l'estel. A la Xènia aquesta no li agradaria. No, és les veritat. que fan referència sí. més infantil, no. Sí. Fer-se una pruna. Fer-se una pruna, doncs menjar-se-la, també. També, sí, no? Sí, podria ser. Rebentar-se el clítoris. Aquesta és com allò de petar-se-la. Sí, exacte. És molt tu, aquesta també, Sí. I fer-se la llesca. Fer-se la llesca. Que no la llesca de pa, la llesca. La llesca. Tots aquests termes estaran inclosos al nostre llibre, que ja té títol. Com es titula, Laura? Cardem en català, vocabulari indispensable per follar sense pèls a la llengua. Mira que bé. Aquest llibre que estarà disponible ben aviat, encara no us podem dir quan exactament es publicarà, però almenys ja té títol. Cardem en català, vocabulari indispensable per follar sense pèls a la llengua. Abans us parlava dels nostres amics de Crea Hogar, que sapigueu que tenen 2 showrooms, una a Sant Andreu de la Barca i l'altra a Cerdanyola del Vallès. Trobareu tota la informació aquí als comentaris. Què més, doncs? Tornarem a un clàssic, que és el de l'enquesta. Què hem preguntat aquest cop? Hem preguntat les relacions sexuals amb joguines sexuals o sense. I les opcions eren no, només les utilitzo per masturbar-me sol, sí, les incloc en les meves relacions sexuals amb parella i no faig servir joguines sexuals. Per percentatges, la primera hem dit només les utilitzo per masturbar-me sol o sola, 15%. Sí, les incloc a les meves relacions sexuals amb parella, 58%. Ui, Déu-n'hi-do. I que no les fa servir mai
27%, que també és destacable, no? Sí, a mi m'ha sorprès sobretot el fet de que sí que les incloguin a les relacions sexuals en parella, perquè no sé, bueno, pensava que era com algo més personal, no? Sí, Més no? per masturbar-se a Sí. un i no per compartir. Mhm. I m'ha sorprès. I m'ha sorprès que el tant per cent de les persones que no les fan servir sigui més elevat que els que És veritat. les fan servir per masturbar-se. Sí, sí. És com, bueno, Tu no sé, m'ha sorprès. què hauries votat o què vas votar? Jo vaig votar. Vas votar a l'enquesta? Només les utilitzo per masturbar-me. Sola, Sí. d'acord. Okay. No les has inclòs mai en relacions en parella? No. D'acord. No. Què et sembla si en parlem amb la nostra convidada d'avui? Sembla genial perquè segurament ens explicarà coses bastant més interessants de les Segur. que expliquem nosaltres. I que en sabrà molt més que nosaltres, segur també. Qui tenim avui amb nosaltres? Tenim a la Marta Garriga, és psicòloga, sexòloga i terapeuta de parelles. A les xarxes socials la coneixem amb el nick Sexòloga, on difon consells, recomanacions i eines per una vida afectiva i sexual satisfactòria, sana i plena. Ha participat com a col·laboradora en el programa de ràdio La Tarda de Ràdio 4 i actualment col·labora en el programa Clímax de 3CAT i a Ràdio Flash FM. Benvinguda, Marta. Benvinguda. Moltes gràcies. Abans ho parlàvem, que som molt fans del teu contingut, Ai, eh? merci. T'hem convidat per parlar sobre joguines sexuals i el que Un temazo. vulguis. Sí, Un temón. sí, Déu-n'hi-do. Sí. No sé, poc se'n parla. Poc se'n De les parla. joguines, I a més sí, avui sí. hem portat alguns exemples de joguines sexuals que anirem parlant a mesura que vagi avançant l'entrevista. Molt bé. La primera pregunta. La primera pregunta que et fem, Marta, quins són els beneficis d'incloure joguines sexuals en les relacions o jocs sexuals amb la parella? Doncs moltíssims, i considero que avui en dia encara és un tabú important, per desgràcia, però no sols ens poden servir per sortir una miqueteta de la rutina i trobar una mica d'espontanietat o de canvi en les relacions sexuals perquè no es tornin monòtones i al final ens avorrim, dintre de que són divertides, no? Sí. O haurien de ser divertides, sinó que a més també ens poden servir si hi ha certs trastorns, o potser no trastorns sexuals, però alguna molèstia o alguna cosa que ens fa sentir malestar, doncs podem incorporar aquestes joguines perquè els exercicis doncs, siguin una miqueteta més Divertidors, més divertits, sí. sí, que ens vingui més de gust. I també ens poden ajudar a expandir el desig. Ah, interessant. I Sí. conèixer-nos, no, també, una mica? Perquè Totalment. possiblement amb les joguines arribem a altres punts o altres zones que sense elles potser no o altres arribaríem. sensacions. O altres sensacions. Sí, que de normal potser no veuríem. També jo penso que bueno, no sé, però quan pensem en una joguina, pensem normalment en un dildo o en un vibrador, però és que joguines, per jugar podem incloure moltíssimes coses, des d'un mirallet fins a realment un vibrador que s'ha de carregar amb piles o una peça de silicona o una peça de roba. Vull dir, jugar aquí, la imaginació De fins on ens cadascú. No té porti, límits. clar. Doncs mira, un dels primers exemples que tenim és aquest, el Krabi dels nostres amics de la Plata Lomenol, que és un vibrador unisex per explorar en solitari o qualsevol tipus de parella. Li deixaré aquí a la Marta, que el vagi provant. El Krabi. Té 32 formes diferents d'ús. 32? Sí. Uau. I pot estimular, o sigui, sí, pot arribar a estimular la vagina, el clítoris, l'anus, el penis, la pròstata i els testicles. Ho fa tot, No es això. deixa tot. És Ai, no es un- deixa res, perdó. Sí, I si exacte. li fiques una miqueteta d'imaginació, també els mugrons, Sí. les orelles... El que Malik, tu vulguis. que ja tenim fans del tema del Malik, Ai, mare de la de Déu. temporada passada. El tema del Malik està poc explorat. A més, ara que l'estic així, estic aprenent els botonets i estic tocant, veig que no sol vibra aquí, o sigui que també vibra aquí. Sí, exacte. O sigui que té diversos motors. Sí, té és vida això. pròpia, el Krabi. 32 formes diferents d'ús, o sigui que imagina, totes les que tu Ole, vulguis. ole. Sí. Ens agrada, ens No t'ho agrada. acabes, no? Això és molta feina. A mi, si ho has d'anar provant a mi m'atabala una mica, això, perquè... Sí que és veritat. Com s'atura, no? És veritat que costa fer-ho. Però bueno. Us que recordem que a les joguines que aniran sortint avui i tot el contingut que tenen al web d'això del Plata Lomenol tindreu un 10% de descompte si hi poseu el codi descompte CARDEMCAT. Aleshores, següent pregunta, Marta.
Creus que encara existeix aquell mite que diu que les joguines sexuals són més per dones que per homes? 100%. Sí. Sí. O sigui, a més, crec que aquí hi ha un tabú super marcat de si jo tinc un vibrador o tinc un succionador de clítoris, està super normalitzat. És més, entre les amigues o entre la família s'està normalitzant el regalar-nos-ho ara que ve Nadal o cumples o tal. Ara, si al meu germà o al meu nòvio li troben un masturbador, el tatxen de que és un pervertit. I és com, per què jo em puc estimular el clítoris amb una cosa que no és els meus dits, una llengua, el que sigui, i ell no es pot estimular el penis amb un tros de silicona o amb... El penis o l'anus o el que sigui. Sí, o el que sigui. I quina era la pregunta, perdó? El mite que diu que les joguines sexuals són més per dones que per homes. Sí, 100%. Jo crec que sí. Que està molt bé que per les dones se'ns hagi com obert aquesta porta, no? Perquè, bueno, al final la vagina sempre ha sigut com el desconegut. Sí. Inclús hi ha hagut una gran etapa de la història on es pensava que no teníem plaer i que érem un útero amb potes. Exacte. I que el nostre paper era això, ser una incubadora. Exacte. Però bueno, vull dir, les persones amb penis també s'han de tindre en compte que també senten plaer i que també és superguai explorar amb elles. Parlant del penis, en tenim una altra per aquí. Quina és aquesta, Laura? Aviam. Todo mío. Todo mío, tot meu, en català? Sí. És un anell vibrador. Sí. Boníssim. És elàstic! Ui, aquí cap de tot, eh? De tot a tot. Sí. Ens expliquen que eleva la connexió en parella durant la penetració perquè estimula penis i estimula vagina i clítoris. Sí. Ai, sabeu què m'estic imaginant? Que no ho sé, però jo crec que sí. Que si aquí fiques un penis i vibra el penis, també et vibrarà la vagina, l'anus o el que estigui, o la boca, no ho sé. Sí, de fet. El que sigui. Sí. O el melic. El melic també. El melic. Vibrarà tot. Que guai. Sí. A més, és super... O sigui, no es veu que és una joguina sexual. No. Llavors jo puc tindre a la tauleta de nit i si tinc una sogra una mica xafardera, clar, és com, què és això? Doncs per fer-me, jo què sé, el que sigui, saps? Però no... En canvi això potser sí que diria, ui. Bueno, que potser així si ho veu no torni a mirar més la... Això també. O sigui que igual l'espero. Tenim el Lucas, també. Sí, el Lucas. Aviam, ensenya la càmera aquest, el Lucas. Aquest és més conegut, potser. M'he ficat nerviosa de veure el Lucas. Aquest és més... Sí, està més vist, no? Més comú. Més comú. És un vibrador, el conillet preferit de la nostra comunitat, de la comunitat de Plátano Melón. Recordeu que no s'ha de dir consolador, No. Sí, sisplau, no consolen. És vibrador. No consolen. Exacte, això ho vam tractar a la primera temporada. I a més, si no recordo malament, sinònims de consolador, que no hem de dir consolador, sinó vibrador, teníem godomací i olisba. Sí. Termes que també estaran inclosos al nostre llibre. Sembla llatí. Sí, oi? Sí, em sembla que el terme godomací era medieval, diria, i el tema olisba segur que també. O sigui que no les s'engega, joguines No sexuals... sé si és que potser... S'ha utilitzat massa. S'ha utilitzat massa, Laura, això t'ho van enviar tu, Sí, no, però... Què m'estàs dient amb això? Estic intentant engegar-lo, però no hi ha manera. Li ha donat canya. No. Ha gastat la bateria del... Clar, perquè tots aquests aparells van endollats i es carreguen amb USB. Per tant, exacte. Sí. I aquest ens diu que aconsegueix una sensació natural i plaent que et portarà als orgasmes més satisfactoris, intensos i fins i tot múltiples. Bueno, mira com el toques, Això hauríem de t'agrada, comprovar-ho, aquest? això de múltiples, i té efecte calor. Important, això. Això per l'hivern bé, no? Sí, no? Escalfa una miqueta. en votar. L'has provat, aquest, tu, o no? No. No l'has provat? No, però no hi ha bateria, llavors... No sé, doncs potser l'ha provat algú altre. Exacte. Aviam, passem a la següent pregunta. Tu creus, Marta, que la masturbació i l'ús de joguines redueixen el desig sexual? No, tot el contrari. És com... A veure com dic això. Me vull explicar bé, ¿vale? Perquè és un tema una mica delicat. És com quan tu tens un cotxe i l'aparques i no el fas cas, i el dia que el vas agafar és com... li costa arrencar. Li costa. Pues jo trobo que el desig, agafant una mica amb pinces, és una mica així. Perdó. Tranqui. Està bé. És a dir, no ens hem d'obligar a res, evidentment, ni hem d'obligar ningú a això mai, però podem obrir-li la porteta a que vingui. I si ve bé, i si no també. Val. Però bueno,
Llavors, amb les joguines, jo trobo que són una bona eina per obrir aquesta porteta d'una manera una miqueteta més original, o potser si no t'agrada ser sutil, sinó que t'agrada més anar al gra, també, com que t'acurten el camí, depèn de quina, depèn de com la utilitzis. Jo crec que pot estar guai. I jo crec que el tema, això que deies, referent a la pregunta, no, del desig, com més es practica, més ganes hi ha. Exacte. No? Això Exacte. jo crec que no sé si a tothom li deu passar, segurament no, però a molta gent li passa, jo crec, o almenys a mi em passa. Com més practiques, més ganes tens, com més temps passa, no? Com més temps estàs sense practicar, és allò de dir, hòstia, ara quina mandra em fa això. Però un tio, per exemple, que es fa 5 palles al dia, no creus que a la tercera, quarta ja n'està una mica tip? 5 palles al dia? Bueno, i 10. N'hi ha. N'hi ha, clar. Estan entre nosaltres. Estan al metro. Viuen. I per què està mal repartit, això? 5 palles al dia? No, per això pregunto, que potser hi ha gent que, clar, si fas palles 5 cops al dia, quin sentit té, no sé, que a la setena, si em vols seguir, quin sentit té que segueixis, no? Per tant, la pregunta... Clar, la pregunta, la masturbació i l'ús de joguines redueixen el desig sexual? Dependrà de cada cas, imagino. Clar, a veure, també depèn de per què s'està fent 5 palles al dia. O sigui, realment les està gaudint i les està desitjant, o arriben punts que és compulsió, que és evair-me de la realitat, que és el que sigui. Clar. Sí que és veritat que la masturbació es pot utilitzar per moltes coses, o sigui, jo a vegades me masturbo perquè vull dormir i no puc. Relaxar-me, sí. I ja està. I potser en aquell moment no tinc ganes. Llavors, el que us deia abans, no? És com que crido al desig. O no el crido, sinó que li obro la porta. Perquè en veritat hi ha 2 tipus de desig. L'actiu, que és jo ja de per si estic catxonda, ara mateix, i el reactiu, que és aquest. No estic catxonda de per si, però creo un ambient que afavoreix que vingui. Llavors, les joguines són una bona manera. Parlant de joguines, precisament, tenim aquí el nostre amic, com es diu? L'Umbra. Masturbador per penis, Sí. Sabeu que no recorda això? Allò de La Bella i la Bèstia, oi? Sí, la rosa. sí, total. O un huevito de dinosaurio. Sí, també. Jo ho trobo molt gros, això, mira, això fas així, pum. Ojo. Aleshores, mira, ja m'ho he carregat. No passa res. Això va connectat a un USB i això també t'afecta calor. Això ho carregues i això t'ho escalfa per dins. Però jo ho trobo molt gros, això. Sí. Sobretot, important, sí, clar. heu de fer servir lubricant. Al tanto, sempre. Lubricant. De base d'aigua, imagino. Exacte, sí. És el més recomanable, no? O és el que tothom... Per joguines, sí. Per sexe anal o sexe duradero, si no utilitzem preservatiu, que ojo... Un altre tema, això. Sí. Oliós millor. Però per joguines i per preservatiu, de base d'aigua, perquè l'oliós pot ajudar a que durin menys o a que es trenquin. Per això és important. Doncs en l'Umbra ens diuen que és un masturbador per penis ideal per pujar de nivell, estimula el gland i el cos del penis gràcies a la fricció que produeixen les textures internes. Aquí quan obriu, ara no perquè tararà, aquí hi ha cosetes per dins, i això ho heu de posar amb lubricant. Vosaltres, pregunto, sabeu si això és reversible o no? Diria que no. Potser, jo diria que no. És gruixudet. No sabem si ho tenim aquí posat. No posa. És flexible, afecta calor... Sí. Submergible, totes les joguines que hem presentat de moment, totes les que hem presentat i les que presentarem són submergibles. Sí que aquí li tiraríem el lubricant, si estigués obert, no? Llavors, com que ho hauríem de fregar, potser... Exacte. No feu com algú que conec, és a dir, jo, que ho va intentar sense lubricant i no us ho recomano. No us ho recomano. Tastat? Tastat. Sí, tastat. Aquest l'he tastat jo, efectivament. Que xulo. Amb l'efecte calor també? Sí, amb l'efecte calor. Sí, molt bé. No l'havia provat mai. Ideal per l'hivern, o sigui, estem preparant la temporada. Sí, totalment. Següent pregunta, la 4. Creus que les persones amb parelles sexualment actives necessiten masturbar-se? Home, necessitar, depèn de la persona. Doncs n'hi haurà que sí, n'hi haurà que no. Vull dir, depèn de... També és veritat que el líbid pot variar al llarg del temps, des del dia, del mes, de l'any i de l'època de la teva vida, evidentment, ja sabem, no?, que hi ha com una campana etapes de la vida, així. clar. Exacte.
I sí que potser hi ha èpoques on a mi em ve de gust tindre sexe i a la meva parella no, doncs perquè no m'hauria de masturbar. Vull dir, és millor això que ficar-me superpesada i pressionar, penso jo. Trobo que és un tema una mica tabú, en les parelles. O sigui, i no se'n parla prou. Sí que hi ha gent que s'amaga, que no ho explica, perquè llavors l'altra persona potser es pensa que no sé, que no la desitja, que no ho sé, que no la desitja sí, o que no ho fa potser bé. és allò de substitueix, no? Una joguina substitueix a la parella? Em substitueix, no? Clar. Sí. No. És un aliat. No és un contrincant, són aliats. Aliadis. I llavors a l'enquesta que hem passat la gent ha respost, el tant per cent més alt era que sí que ho practicaven, o sigui, utilitzaven les joguines en parella. Exacte. Però tot i així... Un 58%, exacte. Sí, però tot i així la sensació és aquesta, la gent no... També és veritat que gairebé un 30% ha dit que no en feia servir mai, Ja. O sigui que potser és un àmbit a explorar. Sí, ara amb els amics invisibles és època de convidar la gent. Sí. Abans la gent no feia aquest tipus de regals. Jo ja que tinc una edat, jo això no, però últimament sí que és, o potser amb gent més jove, o no sé, o no, suposo que tampoc, no? No, jo crec que en general... L'edat no deu... No, Està més acceptat. A poc es va acceptant. Jo algun cop he fet algun tupper sex amb una associació de dones així jubilades, o no dones jubilades, no, però algun tupper sex que pel que fos era gent més gran de la generació de la meva mare, per exemple. I m'ha sorprès que trobo que són la generació que dintre del tupper són els que millor s'ho passen. Jo crec que és perquè aquell és com l'espai que tenen per parlar, per jugar, per descobrir, que potser no tenen fora, perquè sí que és veritat que algun cop m'he trobat amb alguna dona que s'ho ha passat bomba, després em veiem i diu, és que no t'ho compro perquè al meu marit no li puc vindre amb això. I penso, quina llàstima, no? Sí, però bueno, poquet a poc se va parlant d'això. Ara què tenim per aquí? Ui, mare de Déu. Tenim un vibrador amb control remot, aquest és el comandament, i fins a 10 metres. Es diu Mobi. Fins a 10 metres. O sigui, pots tenir a la teva parella 10 metres... Pots anar al restaurant, anar al lavabo un moment... No veure'l. Exacte. I que li estigui donant aquí el comandament. I llavors... O enviar-lo a que vagi a demanar-li al cambrer el compte o pa, i quan està parlant amb el cambrer li apretes. Exacte. Sí. Interessant. I, bueno, ja podeu imaginar això, qualsevol fantasia sexual d'aquest caire. A veure, si ho explico bé. Són dues peces que van inventades. Llavors, en principi, la calceta aniria al mig. Una part estimula el clítoris i l'altra, doncs, la part de dins, no? La vagina. La vagina? Sí. Ho he dit bé? Sí, ho he dit bé. Podem fer que estimuli només el clítoris, perquè només podríem fer servir només una part, o si fem servir les dues, podem estimular clítoris i vagina. Això està guai perquè sembla un mando del pàrquing. Llavors ningú sospitarà que sigui això, i si ho sospiten és que el tenen. Llavors els diu el mateix rotllo que tu. És veritat. I això, més o menys igual, I si això ho portes a la vagina tampoc es veu. Per tant... Molt interessant per jugar-hi, no? Bastant discret, no? Està funcionant? No. És que potser l'haig d'endollar aquí, A veure. Bueno, això ho provarem fora de càmera. Exacte. Això s'ha de mirar bé les instruccions d'ús, Ara funciona. Aquest sí. Doncs us diré una cosa. No se sent gaire. Ara. Hosti, aquest és potent. Això, un dels reels aquests que fem per Instagram, un dia te l'hauries de posar, aviam... I anem al metro, no? Anem al metro, aviam què tal. I a tal. veure, allà segur que no se sent res. En sèrio? Sí. Sí. Treball de camp. Exacte. Ja per acabar, Marta, l'última pregunta. Creus que l'ús continuat de joguines sexuals pot provocar pèrdua de sensibilitat o danys en els òrgans sexuals? Tot en la seva certa mesura no és dolent. Si ens passem d'aquesta mesura, doncs sí. No és que sigui dolent, però sí que és veritat que... o si fem un mal ús, també, doncs, per exemple, si utilitzem per la penetració anal una joguina que no té tope o que no li fiquem lubricant el que sigui, doncs sí, pot comportar danys o pot fer mal o pot ser perjudicial d'alguna manera. Però si tu utilitzes
correctament, no, tot el contrari. Pràcticament tots són beneficis. Molt bé. L'estrella, el mambo. Això anava a dir, el Sí, mambo. sí, El famós. el succionador. Bueno, no, res, no té cap secret, és No, un imagino succionador que- de clítoris i orgasmes en 2 minuts. Uau. Jo vull dir una cosa. A favor de que es provi. Crec que és una joguina que s'ha de provar. Les dones l'hem de provar. Però, a mi, això que vagi en 2 minuts... Perquè està programat perquè sí. No, bueno, no, Ah. perquè l'estimulació és molt directa, no? I llavors de seguida t'escorres. O sigui, l'orgasme arribes molt ràpid. En 2 minuts, bueno, potser algú una mica més, però... O menys, dependrà. Però clar, tanta pressa tenim, o sigui, no cal, no? Perquè anem amb pressa a les Ja, nostres però vides. no, amb això no, crec que no s'hauria d'anar amb pressa. Hauríem d'anar amb més calma, no? És per la gent que té molta pressa i potser no cal anar amb tanta pressa amb aquests temes. Almenys, és la meva opinió personal, però crec que s'ha de provar. Crec que s'ha de provar. Però... Us recordem, doncs, que totes aquestes joguines i totes les que trobareu al web de Plata lo Melón, si poseu el codi de descompte CARDEMCAT, tindreu un 10% de descompte. Tot això que teníem per aquí. Fem repàs del Mambo, del Lucas, el Lucas, l'Umbra, tot això d'aquí. Ja veieu que tots, el Mobi, que és el de control remot, amb el comandament, ja veieu que tots tenen nom, És curiós, això. Sí. Per què els hi posen nom? Bueno, És que clar, dir succionador de clítoris és massa llarg. sí, és divertit, dir-li no? Posar-hi Mambo. nom. I arribem Molt ja bé. a l'última pregunta de totes. Quina seria, Laura? Doncs... molt bona pregunta. Sí. aquesta. Quina Sí. Mira, tens 2 opcions. Una Vale. és, et podem fer una pregunta, que és una pregunta en els videopodcasts que vam fer la temporada passada, els convidats feien una pregunta pel convidat següent, del següent capítol. Llavors, tenim una pregunta que ens va fer el darrer convidat del darrer capítol, El David. de la primera temporada, va ser el David. Et podem fer aquesta pregunta o explicar tu el que tu vulguis, Una confessió. alguna confessió, alguna Vale. coseta així interessant. Et fem la pregunta del David i tu decideixes si vols respondre a la pregunta o ens vols explicar una confessió o qualsevol altra. Vale. D'acord? La pregunta que ens va fer el David va ser: el semen a la boca, sí o no? Jo no. O sigui, jo ni de conya. No. Em dóna una mica de fàstic, perquè jo sóc molt tiquismiquis amb tema ETS i tal, i no. Per tant, ets antillaterà de la boca, eh? Sí. Mhm. O sigui, en un altre lloc on tu vulguis, però Però a la boca no. A la boca no. D'acord. Però bueno, perquè li agradi... Doncs, Sí, cadascú que faci el que vulgui. Ara et demanaríem, sisplau, que fessis una pregunta per al convidat o convidada o convidadi del següent capítol. Quina és la meva càmera? Aquella d'allà. Vale. Convidadi. Quin és el consell que t'hagués agradat que et fessin a tu quan encara eres verge? Oh, uau. Bona pregunta. Bona pregunta. Bona Interessant. pregunta. Responen. Aviam què responen. Si s'atreveixen a respondre. Sí, home, esperem que sí, no? Mm. Bueno, si no... Consell? Sí, és difícil. Consell o informació, O informació, sí. Algo que Ostres. t'hagués agradat saber en els teus inicis. Molt interessant. Molt bé. Doncs la deixem aquí. no? Moltes gràcies, Marta. A vosaltres per convidar-me. Moltes gràcies. Fins aquí el capítol d'avui. I com sempre... l'hem d'acomiadar amb la nostra frase. Exacte, amb el nostre lema. Si t'hi vols unir, nosaltres diem carda sense vergonya i tu has de dir... Carda en català. Exacte. Doncs fins la propera. Moltes gràcies i bon Nadal. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu.